Doncs ara estem aquí al Passeig Manresa veient la cercavila infernal infantil avui per nens. Desenes de nens han vingut a gaudir del foc, les flames i el correfoc infantil que ha començat a la plaça del doctor Robert i que estarà doncs, una bona estona voltant per la ciutat. Nosaltres anem a disfrutar també d'aquest correfoc amb el Josep Maria, que a mi i a ell ens agrada moltíssim. Doncs una de les colles que està aquí a la cercavila infantil del Correfoc és Banyetes de la Creu Alta. Estem aquí amb les dues Anes. Anes, expliqueu-me com està anant aquesta jornada. Doncs molt bé, molta gent, o sigui que ens ha sorprès perquè ha vingut bastanta gent, amb una colla convidada de Sant Feliu de Codines i amb moltes ganes. És la primera vegada que actuem al vespre i que en teníem moltes ganes. Hi ha molta gent que li té cert respecte al foc, però al final aquesta cercavila d'avui és infantil, és una mica més lleugereta, podríem dir, tot i així hi ha desenes i desenes de nens gaudint d'avui. Sí, aquest foc és més fluix per la canalla i la veritat és que s'hi van protegits sopar Sant Pipa. Per tant, és una bona oportunitat per començar a entrar amb les colles de diables. Perfecte, doncs us deixem, que la vostra colla ja està més endavant, que vagi molt bé tota aquesta nit. Com us dieu? Sandra. Tu com et dius? Ares. Ares, Ares, has entrat tu al correfoc o encara no? Encara no. Però tu creus que entraràs, és xulo, no? Sí. T'agrada tu el foc? Veig que vas supervestit i superpreparat per entrar aquí i passar-t'ho bé. És veritat. Us agrada a vosaltres com a família el correfoc? No veig que veniu preparats i esteu aquí tantejant una mica. Sí, és un bon moment, la Festa Major, per gaudir de la cultura popular, de tot el que fan les entitats, i a nosaltres ens agrada molt. Som gegants, geganters, però ens agrada molt el foc i compartir. Més enllà del foc i els gegants, quines són algunes de les altres activitats que gaudiu durant la Festa Major també amb el petit? Bueno, tot el que és cultura popular, també veiem músiques, els castellers, és la diada és molt important, la diada castellera i seguir-los, els seus assajos, i tota l'activitat que es fa a barraques. Nosaltres seguim molt tota l'activitat de barraques, tant la infantil com la de grans, i ho agraïm moltíssim. Les entitats fan molta feina i estem per gaudir-la. I Ares, a tu què és el que més t'agrada de tota la Festa Major? No sabria dir. No? No. Què t'agrada més, els castellers, els gegants? El correfoc. El correfoc? Sí. Doncs va, deixem disfrutar, Ares, amb els teus pares, que t'ho passis superbé i res, gaudir de tota la Festa Major amb la família.